Són les 10 i 20 del matí i comença a sonar la sirena que alerta d'un accident de risc químic al barri del Lledoner de Granollers. Com aquesta, n'hi ha dues més a la capital vallesana, al polígon Congost i a l'estació de Rodalies del centre, que han sonat també durant 3 minuts. Aquest simulacre es fa dos cops a l'any per posar a prova el funcionament de les sirenes. Per altra banda, aprofitant de que es fa la comprovació del funcionament, es fa un mapa de so, li diríem, no? És a dir, fins a on s'escolta, com varia segons les condicions meteorològiques aquest so, si s'escolta millor o fins a on arriba, etc. Així la cinta es mou pel barri del Lledoner per comprovar si s'escolta la sirena, però també per veure la reacció dels veïns. Si quan escolta la sirena, habitualment veiem que la gent no reacciona, no s'immuta davant del so de la sirena. Això pot ser o bé perquè ja saben, són coneixedors de que hi ha aquesta prova, per tant, saben que està sonant perquè és la prova acústica, o bé desconeixement, no saben què volen dir, no sap si s'han de confinar. Llavors, per això preguntem, no, a la gent del barri si han rebut els tríptics, si estaven informats o no de que avui era el dia de la prova. I se'l recorda que si sona la sirena s'han de confinar en un espai tancat, apagar els sistemes de climatització i seguir la informació per la ràdio fins que soni al final de l'alerta. En aquesta ocasió, a més, el simulacre ha inclòs una novetat. Aquest any el que es fa, hi ha un tuit, no?, que és el hashtag Prova Sirenes, en plural, en el qual tu pots dir a quin barri estàs, a quin municipi i si has escoltat o no la sirena. Ens facilita també poder fer aquest mapa de sons que et comentava abans. Les tres sirenes de Granollers es van instal·lar als anys 2009 i 2010 i afortunadament no s'han hagut de fer servir a banda dels simulacres. La darrera fuita tòxica a la comarca es va produir l'any 2003 a les Franqueses del Vallès.